Salutacions, molt bona vesprada. Ens trobem en Teleset Safor en rigorós directe a la plaça major de l'Ajuntament, esperant que comence l'esperada entrega de Premis Fallers 2014. Tots els fallers han fet la seua cercavila i han acudit així a la plaça major de l'Ajuntament per omplir-la de gom a gom i veure quin és el resultat de tot l'any d'esforç i treball. Per ajudar-nos amb les tasques informatives, contem amb la presència de la companya de la casa, Lídia Pellicer. Lídia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Molt bona vesprada, majo. Bona vesprada. També contem amb dos fallers ben experimentats que han ostentat molts càrrecs a la seua comissió i que de segur ens il·lustren de la millor manera possible. Ells són Xavier Estruig, faller de la Falla Martis. Moltes gràcies, Xavier, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I Vicente Burguera, un gran faller de la Falla Vilanova. Bona vesprada a tots. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Una entrega de premis amb molta emoció, que ara comentarem. Però abans, si vos sembla, avui també ha estat l'acte exclusiu del bateig, un acte que sols es fa així, a la nostra ciutat, a Gandia. I és que s'ha batejat el xiquet Sergi Castanyer Cremades. Quan els nostres companys puguen, ens llancen les imatges i així podem veure tot el que ha succeït. Ahir veiem com la cort d'honor infantil de la fallera major Marta Morán Carbó començava la seva cercavila per acudir fins a l'església de Sant Josep, on ha tingut lloc el bateig. Membres de la federació i al fons, les dues falleres majors, Alba Gadea Bois i Marta Morán Carbó, acompanyades pel president de la Federació de Falles i pel alcalde de la ciutat, Arturo Torrochisbert. Veiem que en braços Alba porta ja el seu xiquet, el batejat. I és que des de feia molts anys que la fallera major no era la padrina oficial, abans eren padrins honorífics des de ja feia uns anys, i aquest any, de nou, Alba és la padrina, la madrina oficial. Parlem de Sergi Castanyer Cremades, que va néixer el passat 6 de gener i es va convertir en el regal de reis dels seus pares, Anna Cremades Moragues i Juanjo Castanyer. Els dos pertanyen a la falla Vilanova i tenen l'orgull de que siga Alba Gadea Bois, amiga des de ben menuda de Anna, qui apadrine el seu fill, junt amb el padrí, Adrián Baix Solà, amic de Juanjo i pare de Sergi. Anna, com no, en saber l'oportunitat de batejar el seu fill en aquest emotiu acte que apadrina la seva amiga, no va dubtar en oferir a Sergi per aquest dia tan especial. Com a novetat i com els deia abans, Alba serà realment la madrina de Sergi i acceptar aquest càrrec de responsabilitat avui, el dia 16 de març, a l'església de Sant Josep Raval, que acudix, com hem vist en imatges, amb l'alcalde de la ciutat, Arturo Torrochisbert, com a testimoni. Anna, sa mare, pertany a la família Moragues, que està molt vinculada a la falla Vilanova i que tants càrrecs han dut a terme en la comissió com en la junta local. Els seus tios, Vicent i Javi Moragues, van ser presidents de la falla durant diversos exercicis fallers i el seu tio, Jesús Moragues, va formar part de l'executiva de Jesús García. També la seva cosina, Maria Moragues, fou fallera major infantil de Gandia, companya periodista que de segur ens ha dit que acudirà quan acabarà l'acte per il·lustrar-nos i per contar-nos què és tot el que havia passat allí de primera persona. Pel que fa al pare, Juanjo Castanyer Timoner sempre ha estat molt vinculat a la seva família a la falla del Jardinet. Les seues germanes, Mònica i Lorena, han estat reines de la falla i Lorena, a més, ha format part de la comissió dels Serpis des de la seva fundació. Sergi compta amb tan sols dos mesos de vida i participarà d'aquest acte en l'ofrena i també en la processó, que acudirà en braços del seu pare, que està molt orgullós de traure-lo. Una família molt fallera, Vicent Burguera, i que tu coneixes de propet. Molt fallera, va ser també reina de la falla, Anna, i la veritat és que ha sigut una notícia molt agradable el saber que Alba podia ser la madrina i escolta, molt, molt contents de la falla, perquè guany estem que ho trinquem tot, de veritat, i això ha sigut un colpet més. Doble alegria per a la falla Vilanova, sí, que té a la seva màxima representant, és la màxima representant de les falles de Gandia, Alba Gadea Bois, i també doble alegria per el xiquet batejat. I des de ben menudet ja, majo, aquest any, aquest 2014, ja participarà, ja gaudirà dels actes. Sí, perquè hi ha molts xiquets que participen del bateig, però després ja no ixen a les cercaviles, no participen en l'ofrena de flors, i evidentment sa mare i son pare, fallers de sempre,
Anna ha aconseguit que son pare vote de la falla del Sardinet a la Vilanova, ens comentava quan vam anar a fer-li l'entrevista per a l'informatiu de la casa i per al magazín 7 dies de Purinaia. Ens comentava Anna que ja no se'n van d'ahir, que ella ha entrat en la Vilanova, que ahir ja la que mana és ella, i es queden ahir. Xavier, un acte molt emotiu i exclusiu de la ciutat de Gandia, el bateig. Efectivament, com he dit abans, és un acte exclusiu. En altres ciutats no es fa, són mesures que ho fem i que mantenim, no? Per el desig després de les palles gandianes i de la ciutat de la capellera, que aquest acte continuï fent-se exactament igual com abans. Abans assistien totes les reines i demés, era una marabunta de gent molt gran, però van dir la fallera major i la cor representen les palles gandianes, per tant poden estar ahí molt bé. I de fet, pues, és un acte molt emotiu, molt emotiu. Molt emotiu. I veiem que va vestidet de torrentí, sí, va sí, de gala. Sí, va vestit de faller, no porta el bolquer tradicional del bateig, no? Sí, va molt guapet. I el senyor alcalde també va vestit de faller. També. I en un temps que ha fet avui, per sort, per a tots els fallers, pues, ho han pogut disfrutar d'allò més bé. La veritat és que sí, acompanyat l'oratge moltíssim i han pogut gaudir sense que passi fred ni sense que patisca el xiquet. Es veu, queda patent, veritat, l'emoció de la fallera major i de la mare, falleres tan amigues, claro, compartir un acte com aquest. És una casualitat molt gran i la qual cosa pues, sempre alegra a tots. No? I tota la vida que són de la falla, junta Gil i Marí i demés, han sigut sempre la colla de joventut i la veritat és que quan jo em vaig enterar també per la premsa i demés, va ser una alegria per tots. Jo imagino que per Alba és algo, és dir, en el teu reinat, una amiga, el seu fill, és el màxim. No pots demanar-ho més, no pots demanar més. De segur que acudiran emocionades així a la plaça. I hem vist ja quasi totes les comissions desfilar. Sembla que sols queden les dues últimes, veritat? Jo és que estava mirant les imatges i no m'he donat compte si ha passat alguna més. Heu vist? Pensa que no, veritat? Deu tenir algun tipus xicot de retard i estan esperant que arriben l'acord, les corts. Va amb una mica de retard. Suposem que, com estaven comentant abans, al ser diumenge, totes les falleres aprofiten, que treballen han aprofitat per a vestir-se. Aprofiten, demà si molta gent treballa i, a més, sé que és llarg, però és que dona gust. I més un dia com avui, alegria, premis, bateig, és un dia d'alegria. Entonces, quan més sentís que participe, millor. En les falles, millor. Tenim a peu de carrer, disculpa que el talli Xavi, el nostre company Miguel Ángel Rodríguez, que ell es situarà per agafar les primeres impressions dels premiats i com no s'hi pot ser quan arriben les falleres majors, per a que ens conten quina és l'emoció i com han viscut tot. Miguel Ángel, quan vulguis ens demanes pas, endavant. Hola, què tal? Salutacions, company, molt bona nit. Bueno, pues estem així a peu de camp, com diem en el termín de futbol. També, sobretot per a gaudir d'esta nit de falles a la ciutat de Gandia, en la nit dels guardons i la nit del reconeixement de tot aquest esforç que estàveu comentant que han fet els nostres fallers de les diferents comissions a la ciutat de Gandia. Com veiem, bueno, pues encara estan entrant així a la plaça major de l'Ajuntament les últimes falles, estàvem comentant, no?, que n'hi ha molt de molta fallera, molt de faller, que s'ha retrasat un poquet, però sobretot com a part positiva cal destacar això, no?, la nombrosa presència, no?, de fallers i falleres que han volgut participar en aquest acte i de seguida, si vos pareix, anem a buscar protagonistes. Molt bé, moltíssimes gràcies, Miguel Ángel, que estarà ahí per replegar les primeres impressions dels premiats i de qui s'apropa fins a la plaça. Vos sembla, si comencem parlant d'eixa reestructuració de seccions, avui de nou, la secció especial tindrà molta intriga, comença a tindre emoció, ja feia molts anys que s'havia perdut, no hi havia baralla a les comissions, i enguany de nou. Què vos sembla la reestructuració de seccions? I també després parlarem de la qualitat dels monuments d'enguany que hi han plantat a Gandia. Sí, pues jo crec que s'ha aconseguit en un 70-80% el que es pretenia, no? Que hi haguera una major competència en la secció més gran, no? Perquè l'any passat la competència estava en primera. Hi havia una competència molt, molt bona, molt entre les quatre falles que estàvem ahir, però enguany en especial, Prados o Prado en si, però la resta de falles es van treballar de valent per a fer totes un monument molt digne, molt digne. Inclús en primera també s'ha notat aquesta reestructuració i també hi ha monuments també molt, molt, molt presentables en si, no? La qual cosa, pues, sempre és per alegrar-se, perquè també
és important que en aquesta distribució les falles en general tenen més opció a premi, perquè l'any passat en tercera hi havia 13 falles i només hi havia 5 o 6 premis, però d'aquesta manera tots tenen més opció, en primera, en segona, en tercera, en especial, més opció a poder lluitar per aconseguir aquest premi. Vicent. La veritat és que sí, la nostra comissió de segona han passat a especial i la veritat és que s'ho ha currat molt bé el nostre president i l'executiva per a treure un monument gran. La veritat és que els pressupostos, com ella ha dit, m'ho ha ajudat en un 70%, però també no s'han dit totes les veritats. Eixa és la gran polèmica de la proposta. És la part que ens queda per rectificar. Veure eixa 30%, com ho arreglem per a que estigui tot bé, correctament, i cadascú estigui en la seva categoria. Perquè en alguna falla han tret algun pinotxo en un llaç molt llarg, en la qual cosa, pues, ja veurem com queda. Però realment jo penso que ha servit un poc per espolinar les falles per a que vagin més amunt, i és un pas endavant. Anem donant res més. I pense que això, la Federació de Falles i les falles en general aniran estudiant-ho per anar aconseguint aquest pas que volien de donar-li al monument la importància cabdal que té. Que té, que té que tindre. Que ha de tindre, que ha de tindre. Claro. Si vos sembla, fem un repàs per a que tots els telespectadors que estiguen a casa coneguen quina és la reestructuració de les seccions, perquè tal vegada hi ha gent que no és tan fallera veient la retransmissió, així que quede patent. A la secció especial, enguany, competeix la falla Vilanova, que ha donat un dels vots més grans, l'any passat es trobava en segona i este any en especial. També la falla Sant Josep Raval, la falla Màrtirs, la falla Sagrada Família Corea i, per últim, la comissió de la falla Prado, que es manté respecte a l'any passat en aquesta secció. Pel que fa a la secció primera, tenim el carrer Major i Passeig i Lluís Velda, que abans estaven en secció especial i ara s'ubiquen així en aquesta nova temporada, la falla Beniopo, la falla Mercat, la falla Grau i la falla Roís de Corella, que, al igual que la Vilanova, dona el canvi més gran perquè han passat de la secció tercera a la secció primera. Pel que fa a la secció segona, la comissió Crit Rei, la comissió Alqueria Nova, la falla del Mosquit, la falla Benirredrà, la falla Chardinet i la falla Marquès de Campo Perú. I anem ja amb la tercera i última de les seccions, la falla Serpis, la comissió Alquerieta i Museu Faller, la falla Escoles Pies, la comissió República Argentina, la falla Benipescar i la falla Plaça Elíptica. Ben repartides les seccions i ara sí. No hi ha tanta descompensació d'una a l'altra. Clar, efectivament. Jo dic que això hem aconseguit un tant per ser important, però penso que cal seguir arrodonint-ho i intentant aquestes coses que passen, que els pressupostos no quadren el que s'ha plantat en si, intentar veure com això es pot solventar per a fer-ho encara millor. No? En Telesatxa foren fet un caseller, hem preparat un caseller, això és el que anava a dir la companyera Lídia Pellicer, serà l'encarregada d'anar fent el recompte de tots els cadascuns dels banderins que arrepleguen les comissions. Ara mateix ja hi ha comissions que alberguen moltíssims banderins, ja veiem els palets, ja veiem a les comissions que han portat així a la plaça, els palets que ja han aconseguit. Si et sembla, Lídia, fem un repàs de les comissions. Sí, majo, per ara la falla que més guardons té per el moment és la falla Prado, amb el tercer de curtmetratges, el segon premi al llibret, tercera a la portada, primer premi d'emissions, tercer d'informatius fallers, primer premi Ninots en la secció especial infantil i en la major també, tercer premi de BAC en el campionat de jocs i a l'ús del valencià otorgat per la Generalitat Valenciana. I li seguís la falla del Grau. La falla del Grau amb 7 guardons, el segon premi de curtmetratges, el tercer premi al llibret, tercer també de les emissions, cinquè d'informatius fallers, primer truc de juvenil mixt, tercer truc absolut i a l'ús del valencià també. Les altres pues, estan aixina, 2, 3, 6, alguna falla encara no ha aconseguit ningú banderí i suposa que per el que hem recollit en el micro, en l'especial de micro, tenen molta il·lusió d'emportar-se algú. També, Lídia, m'agradaria que comentaris i informaris a la gent sobre eixe especial de micro que s'ha preparat a la nostra redacció, la redacció de Tele16 Fort, eixe exemplar on ve detallada tota la informació fallera. Tota la informació.
Ese periòdic on dies, coordinat per el nostre company Enrique Bodí, amb Irene Cuevas també en el disseny, i bueno, un, com bé dies, Majo, un periòdic, un número de micro especial, especial per a Falles, per a que coneguen totes les opinions de tots els presidents de les 23 comissions i amb dues entrevistes de les falleres majors, infantil, Marta Morant i Alba Gadea. Parlem ara, si vos sembla, ja dels monuments. Sí, quan estem parlant davant del tema dels premis de la reestructuració. I dels premis que es donen així en la plaça, la meva comissió, Martín, sempre ha sigut partidària dels premis a la plaça. Tots els premis. Inclús ens van obrir un expedient i tot per reclamar-ho, que no va quedar en res, afortunadament. Però pensem que sí, que l'ambient que n'hi ha així, els premis de truc, per exemple, donar-los davant de 20, 30, 40, 50 persones, a donar-los en la plaça plena, canvia més. S'allargaria l'acte mitja hora més, pot ser, però l'ambient que hi ha a la plaça no hi ha en el saló d'actes de la Junta Local quan s'entregui els premis. Sí, això va ser un dels canvis. La majoria de les palles van acceptar que fos així, però nosaltres pensem que els premis a la plaça és el lloc idoni per a fer aquest lliurament. Jo penso que quasi totes les comissions pensen igual. Qui no es sent més orgullós de replegar un guardó, un banderí, un palet, quan té l'ovació de tota la plaça major de l'Ajuntament, els aplaudiments, i com no. Però bé, es va fer aquest canvi per intentar millorar, per acurtar el que és l'acte i per a que no foren tan pesats i tan llargs. I de moment està així, veurem si de nou torna a canviar i com han reivindicat moltes comissions en algun que altre curtmetratge els premis a la plaça. Es pot tornar a canviar, totes que s'adjunten i es posen d'acord. Per això estan les normes. Si no aprofiten, es tornen a canviar. Majo, recordar també als nostres espectadors que poden seguir els guardons a través de la pàgina web de Teleserxa For, també al Twitter i també a l'aplicació de Radio Gandia, una secció, una pestanyeta especial en eventos on tenen tota la informació de les falles d'aquest 2014, inclús en localitzador, per a que puguen visitar tots els monuments i que se la descarreguen, que segur que troben tota la informació. Així és, han d'anar al seu market, app, Grupo Radio Gandia, i ahí tenen tota la informació, no va faltar cap detall de tot el que vulguen, tant de comerços, establiments, falles, localització, horaris, ho tenen tot ben complet i també a temps real. Els guardons tindran el dia d'avui en la nostra app del grup Radio Gandia. La nostra companya Irene Cuevas es troba a la redacció i anirà col·locant-los un a un perquè tota la gent estigui ben informada. Ara sí, parlem ja dels monuments, que tinc gana jo de saber l'opinió d'aquests dos experts que tenim així. Ja, com diem abans, el monument és la base fonamental de la falla. O sigui, la falla es fa per plantar un monument. Quan més bonic i més gran, millor, no? Cadascú, les seves possibilitats, treballa i lluita per a fer un monument ben bonic. Però, avui dia, n'hi ha activitats que es fan al voltant de la falla en si, que n'hi ha comissions que li donen més importància a això que al monument, no? És el debat que està sobre la taula, així, a València, més encara, no? Perquè allí encara cantó una falla, però és un ninot enmig del carrer, no arriba a ser ni falla, ni crítica, ni res, no? Però és el debat important, n'hi ha que fer monuments importants. Tenim el nostre company Miguel Ángel Rodríguez, que de segur es troba ja amb algunes de les protagonistes major, del les falleres majors, Alba Gadea i Marta Morán. Ahí veiem també a la cort d'honor i, com sempre, bueno, pues la foto ara mateix de la plaça, la fotografia, perquè, bueno, pues comentaven, venen d'aquest acte del batès dels xiquets Sergi Castanyer Cremades, amb els seus pares, amb Anna Cremades, amb Juanjo Castanyer, que estaven comentant que pertanyen a la comissió de la falla de la Vila Nova. I anem a veure si podem parlar també, bueno, pues efectivament, amb les falleres majors, perquè ara mateix són molts els companys de premsa que volen fer-se la foto del record, així, a la plaça major de l'Ajuntament de Gandia. De seguida anem a veure si podem parlar amb Alba Gadea i amb Marta Morán, que estan llevant-li així la puntilla. Així és, estàvem veient en imatges a dos membres de la federació que guarden cada detall, estan pendents de les falleres majors, en concret Elena Martí Cerezo i Imma Carbó, llevant les mantilles de les dues falleres majors per a que pugen a l'escenari. Quin bon tracte, de veritat.
sempre bon tracte de la federació a les falleres majors, les mimen, com si foren les seues xiquetes. Jo crec que sí, pertoca com a representant de les falles de Gandia i aquest any que tenen per a disfrutar, per a gaudir, per a que quan vagin de comissió en comissió la gent es tracta sempre amb molt de carinyo, és el que pertoca. A vegades n'hi ha crítiques respecte que el protocol és massa exagerat o és massa tal, però sobretot es podria mirar-lo, però el protocol marca un poquet una línia a seguir i no de l'improvisar i de fer les coses a burro barra, no? És un protocol que s'ha marcat les falleres majors en si, pues ha portat enguany, per exemple, com l'any passat ja, en el tema de la vestimenta, no? El poder aconseguir que la federació pague la tela i els trajes tan bonics que porten, no? Sí, des d'ací hem de llançar una llança, valga la redundància, a favor de la Federació de Falles, perquè moltes vegades és moltíssima la gent que critica per un detall que ha ocorregut malament o no, i no són conscients del ardu treball que fan. Ara sí, mira, ja estan pujant les dues falleres majors. Ja i del costós treball, veritat, l'enhorabona a la federació perquè no pot ser mai el treball d'agrat de tot el món. Si la fa possible que molta moltíssim. Gent que no podia optar anteriorment a ser fallera major, ara puc optar. Quin ambient? És quan el dones conter, quan has vist en altres casals, en València i demés, quan el dones conter, com tenim el tracte així, tant a les nostres reines com a la fallera major. I això és d'agrair, eh? El protocol és boníssim. Hi ha ambient, no és que hi és ambient, és que no cap una agulla, no cap un alfiler a la plaça. Guanya desfilant molta gent, jo pensé que més que mai, moltíssima gent. Totes les comissions portaven molts. És increïble, si els companys es poden brindar un plànol d'eixa càmera que tenim dalt a una balconada de l'Ajuntament. Ara sí. Ara. La característica veu de Telmo Gadea que enceta i ja el fervor a la plaça. Tots i cadascun dels estandards de les comissions preparant-se. I a més és curiós com cada comissió ja té un lloc assignat i estan col·locat cada un al seu lloc per a preparar-se, per a vibrar quan aconseguisca un palet la seva falla. Hi ha ganes ja de replegar els fruits de tot un any. Sí, hi ha molts nervis avui a la plaça. Els fallers treballen moltíssim, sempre d'una forma altruista. La gent que no és del món de les falles al·lucina, no s'ho creu, diu, però així qui cobra? Quan cobra el president? Hi ha turistes que s'apropen, moltes vegades s'han apropat i ens han dit, però oigan, aquí quant cobren? Què sueldo tiene cada uno? Nos costen diners, nos costa diners. Quan estàs al càrrec de la comissió i encara estàs la setmana que ve estàs dins del Duc de Gandia, els guanyadors del Premi Fideuet, la primera edició de 2014, han estat tercer premi Falla Passeig Lluís Belda, segon premi Falla Màrtirs i primer premi Falla Plaça Prado. L'enhorabona a les comissions guanyadores que amb aquesta primera edició del Premi Fideuet enceten els palets avui a la plaça. Alegria de la comissió de la Falla del Prado que arreplega avui el seu primer premi. És curiós perquè el premi del Festival Musical Infantil. Ara ja sí. Cinquè premi per a la falla Plaça del Mercat. La falla del Mercat, sorpresa a la plaça, l'enhorabona a la comissió, s'emporta, tancava la sessió, la primera sessió, un grup d'amics que descobria la Fira del Poble, la seva delegada és Àgata, i s'han fet amb el quint premi del Festival Musical Infantil de les Falles de Gandia. És un premi molt esperat, per part dels xiquets, molt esperat, no? Però vamos. Són uns premis, és un premi, no sé si estareu d'acord amb mi, que alegra moltíssim a la comissió, perquè són els xiquets els que l'aconsegueixen. És que hi ha molt pocs premis en infantil, llevat de sola cabalgata i el que és el monument, no hi ha res més perquè les reinetes puguen pujar. Entonces sí que és esperat, i molt esperat.
i el mercat tenia un número molt bonic també, eh? Quart premi per a la falla Beniapa. Els Pirates de la falla Beniapa es fan amb el quart premi del Festival Musical Infantil. L'enhorabona al seu delegat, Fernando Ferrer. Un gran treball havia sí. fet la falla Beniapa enguany. Eh? Fernando Ferrer és una persona que té molta creativitat per a muntar aquests números. Porta ja temps també pegant-li el tema, inclús en la cavalcada també. I és una persona molt creativa. Per tant, és de alegrar-se que ho tinga venir a por aquest quart premi. Es prenen molt seriosament els xiquets a so del festival. I tenen moltes hores d'ensaio. I la veritat és que és un premi molt merescut, sí. quan el toco, la veritat. I tens la sort de tindre-lo, per als xiquets és una alegria. És un poc complicat sentir-nos entre nosaltres. Tenim així davant el faller de la falla Vilanova, justetet, justetet davant, i amb els seus crits, quasi ni ens entenem. Tercer premi per a la falla Plaça Prado. Deu guardons amb aquest. Segon guardó per a la falla Plaça del Prado. L'enhorabona als seus delegats. Com no, Joan Martí, el president que delegat. Porta tants i tants anys fent feina a la falla i lluitant per aconseguir palet en aquesta secció, amb l'ajuda de Judit García, que és la reina del foc. Tots dos han treballat moltíssim el festival sí, i s'han fet amb aquest tercer premi. L'enhorabona. Així és. Abans de ser president, de molts anys ells com a delegat artístic, encarregar-se d'aquesta tasca, i la veritat que cal felicitar-lo. I els dos germans, bessons, Berta i Ignasi Morant Carbó, que arrepleguen el seu palet. Segon premi per a la falla Parc Alqueria Nova. Repetís, Parc Alqueria Nova. Parc Alqueria Nova, com no podia ser d'altra manera, no podia estar fora. Un grandíssim número per al festival musical. Eixe número de màgia que veiem fins i tot els coloms. Sí. A més, el Parc Alqueria Nova és de les tradicionals ja en aquest tipus de premis, que sempre aposto molt per aquest premi. Per tant, cal felicitar-los també per obtenir-lo, perquè és una de les... I quan actuen sempre diuen a veure què fa, a veure com fa, perquè és segur que té un bon número. I a més, enguany, s'han llevat de damunt aquestes vestimentes tan pesades i estrafolàries que no permetien que la gent poguera ballar, poguera manejar-se. La coreografia és el fonamental en el festival i això ho han aconseguit. Així és. Es dona més i més importància cada vegada al que és la coreografia, perquè el vestuari havia pres més importància i s'havia deixat un poc de banda algunes comissions. Primer premi del Festival Musical Infantil per a la falla Grau. La comissió del Grau, on els més menuts es vestien de perruquers, també un magnífic número musical. En aquest cas, coincidia les dues coses. La vestimenta era molt bonica i molt pràctica, molt bé, i el número va ser molt bonic. Iván García i Carla Marzal, un any més. Exactament. Es fan amb el palet, amb el primer premi. És també una de les falles que també aposten, bueno, Grau aposta quasi tot. Per també, quasi tot. Però en aquest cas també és de les que compta des d'entrada com a possible premi, no? Bajo la nostra companya Maria Moragues acaba d'arribar i s'incorpora amb nosaltres per a contar-nos de primera mà aquest bateig i comentar els premis. Jo vos espero baix per a fer el recompte. Molt bé, moltíssimes gràcies, Lídia. Maria Moragues, moltíssimes gràcies per incorporar-te amb nosaltres. Vens emocionada, suposem, no?, del bateig. Molt, molt emocionada. Premis de carrosses infantils. Tercer premi a la carrossa Escoleta el Bolet de la falla Beniapa.
Doncs la comissió Beniopo es fa amb el tercer premi de la Carrasó Infantil. L'any passat ho feia la comissió Alquerieta i Museu Faller i enguany se'n va cap a la falla Beniopo. Molt merescuda, una Carrasó Infantil Beniopo, molt bonica. Beniopo repeteix, ja té premi de festival i premi de Carrasó. Jo crec que se van treballar moltíssim els fallers de la falla Beniopo i 8 obtindran les seues recompenses. En imatges, la reina de la falla infantil, Clàudia Miret Morán. Ja replega, emocionada, eixe premi. És curiós que Beniopo no té president infantil. No, no té president infantil. Ha pujat un representant. I algun no, representant haurà pujat no a acompanyar a la reina. És curiós. Segon premi a la carrossa, el jardí encantat de la falla, plaça, exèrcit espanyol, jardiner. Ara pujarà Sara Serrano Signes, acompanyada per el president infantil Adrià Mármol Signes. Deuen ser cosins, per lo vist. Sí, seran família. Una carrossa molt bonica, sí, veritat, el jardí encantat. Ja porta diversos anys també apostant per carrosses. Per la carrossa, saben que el seu fort és així i no han deixat mai de sempre apostar per lo mateix i està així els ve. De fet, l'any passat també es van fer amb el segon premi de carrossa infantil i enguany de nou repeteixen. Mira. Ahí està el debat de si llogades o fetes o de més, no? Bueno, però costa el mateix. Això anava a dir jo, jo crec que llogades, perquè a totes les porten i estan la majoria de vegades destrossades i costa més refer una cosa que tornar-la a fer. Clar que sí, i de fet jo sóc molt defensora de que cada comissió... El primer premi de carrossa infantil a la carrossa El Tresor dels Pirates de la falla Alquerieta i Museu Faller. Molt bé, m'alegre moltíssim, se ho mereixen. El mullat, que normal. I a més, la seva espineta era que les seues reines pujaren a la plaça i jo crec que avui ho aconseguiran. Ja, per ara la infantil... No volien anar-se'n de la plaça sense que les seues reinetes pujaren per a arreplegar algun banderí. Jo crec que cap president ni cap comissió vol que se'n vagin bé. És un poc difícil. Com bé estava dient, jo sóc una gran defensora de que cada comissió pot fer en el seu diners i en el seu pressupost pot dedicar-lo al que vulga. Algunes falles es gasten els diners en monument i altres falles lluiten per guanyar carrossa, altres falles ho fan per el ninot indultat. Cada un en els seus diners pot fer el que vulga. Lloc, dia, no? Clar que sí, perquè no van a poder jugar-lo. És que la tens que fer, la tens que arreglar. És millor si la fas tu que si l'agarres. És que l'agarren i la tenen que arreglar al fi al cap. Està ahí. El mèrit és que l'has portat i l'has guanyat. És important participar d'una manera o d'una altra. Ah, per el premi ha pujat la reina de la falla infantil, Ainhoa Navarro Miota, i el president infantil, Carles Martínez Escriuel. Premis de comparses infantils. Anem amb les comparses. Jo crec que el jurat ha sigut molt difícil. Premi a la comparsa, el reflex de la samba de la falla Vila Nova. Buah. Un gran treball. Part de la comissió de la falla Vila Nova. Una gran comparsa, la veritat siga dita, molt fina, molt bonica, i vaig donar l'enhorabona a la comissió, també a Maribel, a Javi, a tots els que participen, segur que en dic alguns, però és que Rafa, ho van fer genial. Jo pensava que no picaríem, però tenia l'esperança de passar. Pues xica, jo... Tu estàs al meu estadi, jo sempre pensava que piquem alguna cosa. Hi ha que pensar positiu, no, Vicent? Sempre positiu. Enguany hi havia un molt gran nivell en les comparses. Estava comentant Maria que a nivell de cavalcada és ben discutible, però a nivell de comparses hi havia molt gran nivell. Hi havia coses molt boniques. Cada any estan apretant el bo més. Això és bo. Estàs potenciant el que hi hagi una qualitat i ens diferenciem, que és l'important en això. Jo crec que enguany moltes de les comissions de Gandia s'han tirat més cap a la cavalgata infantil. Segon premi a la comparsa. I era molt difícil obtenir qualsevol quart. De la falla Parc Alqueria Nova. Mira que guapa va la reina. Alqueria Nova també sempre porta unes carrosses espectaculars, molt treballades. Tenen un grup de gent jove que sempre participa activament en la confecció de carros, de comparses, perdó. I de cavalcada també. Se ho han currat molt, la veritat.
l'acompanya Amparo Bertó, que va estar amb nosaltres fent de comentarista a la cavalcada, ens comentava el gran treball que fan a la comissió, que no són tantes mans, però dediquen mesos i mesos de feina. Moltíssims mesos, moltíssima feina, poquet a poquet van currant-se-ho, i la veritat és que any a any anem apostant per la cavalgata cada vegada més i anem traient sempre un poquet més. L'Alqueria Nova també és una de les coses que aposta també fa molts anys, també que el premi de la comparsa també era molt bonica també. Ha pujat a Pere Guardó, la reina de la falla infantil, Maria Lucio Pérez, acompanyada per el president Iván Lucio Pérez. El primer premi de comparsa infantil a la comparsa es Carrusels del centre comercial de la falla Grau. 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 Una comparsa molt bonica. Jo crec que ningú dubtava que la falla del Grau anava a fer-se amb aquest mereixidíssim guardó, espectacular. I els carrossers que anaven rodant, anaven caminant i anaven rodant al mateix temps, els cavallers pujant i baixant, va ser una passada. Va ser una obra d'enginyeria que van fer ahir el Grau, però de categoria. Era molt bonic. Això dèiem, que a banda del treball de disseny, com no, l'enginyeria que portava darrere. Clar, clar, ahí tenen persones que s'ocupen d'aquestes coses, que treballen el ferro, que digui jo, i que saben molt bé muntar aquest tipus de coses, i de fet el Grau també és de les falles que sempre destaca en les comparses. En aquests moments està la reina de la falla infantil, Nerea Florit Fernández, i el president infantil, Jaume Roig Morell. Molt emocionats, per supost. L'enhorabona a la comissió del Grau per eixe guardó. La cara de desvanida que fa la reineta. Premis de cavalcada infantil. Cinquè premi per a la falla Vila Nova. Toma! Molt bé, molt bé. No és perquè siga la meva comissió, però també porten molts mesos treballant. Les dones de la falla, un grup d'homes. La veritat és que a veure, és molt la pena realitzar aquesta feina, perquè ara puja la nostra feina de la falla. Impressionant. A mi em perdoneu, però a mi el coret sempre me se'n va. Així que si ho assolten, em disculpeu molt, però seguim president com ha sigut, i després el que n'hi ha, i sabent la feina que porto i tot, no puc arrencar, només estic després de punta ja. I això és tot el que has començat ara, mare Déu. Vesprada d'emocions i de nervis, de segur. Els cors estaran bategant fort de tots els fallers que hi ha així esperant que arriben els guardons. Els fallers que han apostat ahir per aquest tema estaran ahir el cor en un puny. Jo crec que sobretot de la reina de la falla infantil, Sonia Moratal, i del president infantil, Ian González. Quart premi per a la falla Màrtirs. Home, molt bé. La falla Màrtirs també, com sempre, es treballa moltíssim, sí. Les cavalcades, enguany el quart guardó. Ha hagut ahir un treball intens, també, amb moltíssima gent, més de 100 xiquets desfilant. És un treball magnífic, també, de felicitar-nos. Tu ens ho pots dir de primera mà, la quantitat de gent que teniu al casal treballant i treballant, és increïble l'equip de cavalcades de la Falla Màrtirs. Hi ha moltíssima gent, són molta gent, afortunadament. Això és el que hi ha que conservar i cuidar, no? Està pujant a l'escenari la reina de la falla infantil, Julia García, acompanyada per el president infantil, Adrián Femenil. Julia García, que és neta de José Pedro i de Amado, no? dels Vuelos, i de sa mare ha sigut fallera major de Gandia, Elodia Fenollar. Una xiqueta molt fallera. Ho porta en la sang. De moment, cinquè premi per a la falla Vilanova, quart premi per a la falla Roís de Corella. Roís de Corella portava una cabalgata molt boniqueta, com sempre molt treballada, sobretot per els joves de la comissió, que s'ho van treballar moltíssim. Ja van marcant els premis. El final ja van marcant els premis. Ja van, que viene, que viene. Sí. Hi ha manetes que apunten el 1 ja. Jo crec que una vegada ja sense el nom de les altres comissions saps que segurament el pròxim seràs tu. De vegades han hagut grans decepcions, sí, també. El dia del llibret, quan van dir que el segon premi era per a la falla del Prado, jo dic Vilanova, Corea, ara què passarà? Algun dels dos grans es queda fora.
Jo no les tenia totes amb mi en aquest moment. No. Això va ser la sorpresa. En aquest punt és que tenies el 50%, mira. Tot i això, a València sí que ha quedat en bona posició. Falla Parc Alqueria Nova. La Falla Parc Alqueria Nova també, una comissió que aposta moltíssim per la cavalcada. Es fa amb el segon banderí. I el primer, jo crec que també és la Clària. Sí, el primer, per suposat. Tornarà al grau, suposo. I ara pujarà a l'escenari la reina de la Falla Infantil, Maria Lucio Pérez, acompanyada per Iván Lucio Pérez. Doncs si tot va per lo previst, se n'anirà cap a la Falla Grau. Per el que estàvem dient, el Parc Alqueria Nova ja et porta el segon premi de la comparsa infantil i ara en aquests moments cavalcada infantil el segon. I també el segon premi de Festival Musical Infantil. Està la companya Lídia Pellicer, al nostre costat prenen nota de tots i cadascun dels guardons i després ens oferirà eixe caseller per veure... El primer premi de cavalcada infantil per a la Falla Grau. I anava marcant el surdo, imagina't. Si no està com us arriben, ens casen a tots. Sí, des del segon ja tenien tots els fallers de la comissió Grau, el número 1, alçat. Però és, enhorabona al Grau. És curiós que les tres que han guanyat el premi de comparsa no destaquen només per la comparsa, sinó que també tenen premi de cavalcada. Jo crec, i és una humilde opinió, que si portes comparsa també ajuda un poc a obtindre premi de cavalcada, perquè acaba com a colofó final una gran comparsa. I si la cabalgata mitjanament està bé, de segur tindràs algun plat. Estava genial, estava genial. Estava molt bé, és impressionant. I també, com no, remarcar la gran feina que fa la Comissió del Grau i la Comissió del Mosquit, que porten tot i cadascuna de les peces d'aquesta increïble cavalcada amb les góndoles fins ací, fins al centre de la ciutat. Les guarden allí i per la... Però per la línia està de trasllat i les comparses són les que vien una en cada camió. La reina d'infantil, Nerea i Jaume, de la Falla del Grau. Premi per a la carrossa de les reines de la Falla Plaça Elíptica. M'alegre moltíssim perquè és una falla que està treballant molt per obtindre guardons i era una aposta forta d'ells, la carrossa. Estaran contents de l'Elíptica per pujar a per premi, segur. Per venir estarà. La comissió que presideix Borja Llopis ha fet un treball també molt bonic. Pugen els xiquets, puja la reineta infantil i el president infantil a replegar el premi de carrossa major. És Carmen Iris García i Ausi Astormo. Fa uns anys això no estava permès, no volien que els xiquets pogueren pujar per els banderis de seccions majors o de les cavalgades majors. Jo crec que una reina major mai deixaria que la seva reineta infantil es quedara sense pujar a la plaça. I ara la Federació de Falles ho ha permès una altra vegada. Un gran gest que la seva reina major li cedisca l'honor de pujar a replegar un dels seus premis. Segon premi a la carrossa Foc d'Estiu de la Falla Parc Alqueria Nova. Torna la Falla Alqueria Nova en un altre segon premi. Alqueria Nova és la comissió que més s'ha escoltat fins ara a la plaça. Sí, és que ells treballen moltíssim en l'estival. Tot el tema artístic treballen moltíssim. La reina major Esther Ortiz, acompanyada per el president José Antonio Lozano, estaran orgullosíssims d'aquest guardó. Jo la veritat és que les carrosses, la cavalcada major, no ho sé molt perquè ja vaig participar en la cavalcada i sols vaig poder veure les últimes tres comissions, quatre comissions. I primer premi de carrossa major a la carrossa Les Perles del Mar de la Falla Alquerieta i Museu Faller. Una altra vegada l'Alquerieta, Museu Faller. Mira, doncs, la veritat.
veritat és que per a ser una cosa tan jove, per lo menos, poquet van pujant en el breu. Estan apostant moltíssim. La veritat és que estan xilis molt bé, cada vegada són més fallers en la comissió. Es treballa moltíssim també els monuments, han plantat dos bons monuments i així podem veure també les carrosses. Enhorabona. Ja quan va néixer aquesta comissió, ja van dir molts que estaven en un roglet que d'ací uns anys podien ser una de les grans de Gandia, eh? Si tot continua igual i continuen amb aquesta progressió, no ho dubtem. Ha anat evolucionant, ha anat cada vegada millorant, en tant en tema de cavalcades com en tema també de monument. Per tant, i l'embelà que munten és espectacular també, o sigui que... Tenen... La reina de la Falla Major, Eva Miota Miralles, acompanyada del president Moisés Navarro. I el caseller de les carrosses majors queda de la següent manera. Tercer premi per a la Falla Plaça Elíptica, segon premi per a la Falla Parc Alqueria Nova i primer per a l'Alquerieta Museu Faller. Tercer premi a la comparsa Raussell itinerant de la Falla Màrtirs. Molt bé. La comissió Màrtirs, amb eixa original i sorprenent comparsa que van fer de trossets d'arbre. Trossets d'escorça de pi. Ahí Axel Marco, el delegat, que era la primera vegada que feia, que l'encarregava de la cavalcada, pues, va venir una idea molt, molt original del món celta i per tant van... Molt era algo molt cridaner, o sea, era algo fora de l'habitual. No? Quan estàvem comentant a la cavalcada en directe, no sabíem, no teníem massa bé lo de el Raussell itinerant, Raussell, clar, el arbre del Prado. Clar, després ens que ho van explicar. Canviar el lloc, exactament. Sí, exactament. Tantes voltes ha pegat, pobre. Exactament. I després, la cavalcada infantil, que no ho ha dit abans, Eva Conde, que és també la reina del foc, és la delegada de cavalcada infantil, també estarà desvenida per el Premi Alpes. Lluís Vidal, el president, ahí el veo emocionadísimo, acompañando a la seva reina Rosa Gregori. Segon premi a la comparsa Fins a l'infinit i més enllà de la Falla Grau. La Falla Grau, de nou, dins de les comparses, amb eixa gran feina. De... Era Woody, no, Woody no, era Buzz Lightyear, veritat, Fins a l'infinit i més enllà. Una comparsa molt treballada, Maria. Sí, sí, per supost que sí. La... És que la Falla del Grau, tot el que fa, ho fa molt ben fet, molt ben rematat, molt, molt treballat. Uh-huh. Jo les vaig veure parades i dic, això serà de tres falles. No, tot és del Grau. Tots són comparses del Grau. Sí. Treballadors són. Recordem als telespectadors de Teleset Safor que poden fer repàs dels premis a la nostra aplicació Grupo Radio Gandia. En temps real, la nostra companya Irene Cuevas es troba a la redacció actualitzant tots i cadascun dels guardons. Per si han arribat ara a la retransmissió, ahir poden repassar els que s'han donat fins ara. Recull el premi Marina Figueres, reina de la Falla, acompanyada per la presidenta Elena Moncho. I primer premi de les comparses majors a la comparsa Meneja el teu cucu de la Falla Parc Alqueria Nova. La Falla Parc Alqueria Nova és una de les poques que vaig poder veure i em vaig alçar de la cadira i em vaig posar a ballar perquè era increïble la cavalcada que portaven. Música molt boniqueta, molt, molt animat i tota la gent anava ballant, regant-se. No, no, portaven molt, molt currat. Durant molts anys ells s'estan apostant per les dues cavalgades, tiren endavant, els esteixin bé a jugar i mira, a ellos, a por ellos. Mm-hmm. Una cavalcada, com bé deia Maria, molt animada, que moltíssima gent trobava a faltar, no? La interacció amb el públic, la música, el ball, i era una cavalcada completíssima. Sí, la veritat és que sí. Ja veurem després, que també hi havia molta de saber del resultat, moltes quiniales, a veure qui és el guanyador, qui no. Des de luego, a mi no m'agradaria haver estat a la pell dels jurats, no. De cavalcada enguany. No. Enguany hi ha novetat del jurat, perquè ja no és dos per falla com abans, uh-huh. Donen persones de Gandia, persones de fora, coneixin el món este, a veure exactament com premis és el resultat. Premis de cavalcada major. Anem allà. Cinquè premi per a la Falla Plaça Prado.
La comissió de la Falla Prasa Prado es fa amb el cinquè premi de la Cavalcada Major. Moltíssima feina, moltes hores, moltes mans. L'enhorabona a la delegada de Cavalcada Major, Maria Bernabéu. La seva parella, Juan Martí, està pujant ara mateix a l'escenari acompanyant a Maria París, reina de la Falla. Un banderí que reben amb moltíssima alegria per això, per les hores de feina. Exactament. Al casal. És la compensació a dir l'any que ve un poquet més. Jo crec que és un al·licient, clar, el premi, per esforçar-te l'any que ve si cap més. Després de tantes hores, tantes nits, quart que treballa, que s'alça, per la Falla, Parc Alqueria Nova. La comissió Parc Alqueria Nova es fa amb el quart premi de la Cavalcada Major. Jo vaig ser de les poques que vaig veure, com estava dient-vos, em va agradar moltíssim. No sé quines vindran a partir d'aquest moment. Puig a replegar el premi altra vegada la reina de la Falla, Esther Ortiz, acompanyada per José Antonio Lozano. Estarà ben contenta, Esther. Ha pujat més que ningú. Per ara sí, per ara sí. Parc Alqueria Nova és una de les comissions que més guardons obté, els temes artístics, després el monument, enguany també han plantat molts bons monuments. Crec que els veurem passar prou vegades per ací. Tercer premi per a la Falla, Roís de Corella. La comissió Roís de Corella s'emporta el tercer premi de Cavalcada Major. També una comissió que aposta moltíssim, com hem dit abans, pels premis. Porto diversos anys intentant-ho i enguany ho han aconseguit ahir, també estar ahir. La qual cosa era espectacular també, la seva cavalcada. Enhorabona a tota la penya. L'any passat es van fer amb el quart premi i enguany pugen un escalonet i aconsegueixen el tercer. I els així molt bé la xua. Sí, exacte. Està ara mateix en l'escenari Isabel Martínez, que ha sigut una de les grans promotores de les cavalcades i, a més, també de l'engalament de carrer que té Roís de Corella, que és una preciositat. Està molt emocionada, la reina, sí, de la Falla. Està acompanyada per el president major Alfredo Martínez. Segon premi per a la Falla, Màrtirs. La comissió dels Màrtirs repeteix, al igual que l'any passat, amb el segon premi. De categoria. Àxel Marco, el delegat, estarà desvanit i la comissió exactament igual, no? És un treball increïble, va costar moltíssim. Va innovar posant d'il·luminació en l'arbre d'ocell fibra òptica per a fer-ho funcionar. Borja Bover, que era el tècnic, va estar patint també moltíssim, però al final, amb l'ajuda de tots, va poder eixir endavant. Estava xula, eh? Estava molt xula. Era molt original. Jo eixia de druida. Diferent. I la gent em deia, de qui vas? De Sant Josep? No. D'Abraham? No. De Moisés? No. Del nostre senyor? Que no. Que druida. I això què és? Va ser molt xula. Torna a l'escenari Rosa Gregori, reina de la Falla. Rosa Gregori, la reina, i Lluís Vidal, el president. El primer premi de la Cavalcada Major per a la Falla, Grau. Grau. Vamos, estan jo crec que tota la plaça ja ho sabia. Grau. Molts palets ja, la comissió Grau alça, eh? Ara la nostra companya Lídia ens informarà a veure com va eixe recompte. Els fallers alcen en braços a Ivan García, el delegat, que es mereix eixe aplaudiment. Ivan treballa moltíssim per la comissió i avui veu recompensat la seva feina. Tenen unes mans d'or, festival, cabalgata, comparses, engalament de carrer, tot. Tenen gràcia, ho acerten. Sempre que agarren un objectiu, és que ho acerten. No sé com ho fan, hauria que donar-me el truquet perquè nosaltres també arribem a aquest puntet. El carrer es comença a treballar un estiu, per exemple. Sí. I així, quan arriba a Falla, ja tenen ja molta feina avançada. Altres comencen a última hora i van més ofegats, no?
Saben repartir-se bé la feina. Matiner, sí. La presidenta Elena Moncho compta amb moltíssima gent per a fer feina. És un grup molt gran i entre ells està, per suposar, la reina de la Falla Major, Premis Marina Figueres. Premis als ninots indultats any 2014. Ninot indultat infantil per a la Falla Plaça Prado. Crec que era d'esperar, no, Maria José? Era una verdadera meravella. Eixe ninotet al que no li faltava cap detall. Era increïble. Una gran feina. La Falla del Prado, de normal, si no hi ha algun canvi, el premi del ninot indultat se l'emporta al casal. L'any passat també aconseguia el guardó i enguany de nou repeteix. El ninot indultat infantil, l'únic que es lliurarà de les flames la nit del 19 de març, serà el de la comissió de la Falla Plaça Prado. Berta Morant està a l'escenari acompanyada en aquests moments per el president infantil Ignasi Morant. Veurem què passa ara amb el major. Ahir crec que ho tenien un poc molt difícil. No estava tan clara la cosa. Hi havia molta qualitat. Ninot indultat major per a la Falla Beniopa. Mira! La comissió Beniopa s'emporta el premi al millor ninot indultat. Estava ben lluitat enguany. La veritat és que la plaça del Prado tenia un gran ninot i la comissió de Beniopo també. Era un ninot molt bonic. I la Falla Cris-Rei també tenia un ninot molt, molt bonic. Avui ha estat fent jo de jurat en la segona secció i he vist el ninot de Cris-Rei i també era molt, molt xulo. I la Falla Beniopo, suposo que en un monument també tindrà algun premi perquè és espectacular. Una crítica molt bona, molt graciosa, molt bona. Aquesta matí està mirant-la i m'ha encantat. Molt els últims anys, està així, no està bé molt bé. En els ninots s'estan mullant durant els últims anys i algo se n'emporten segur. Segur. Patricia Fuster emocionadíssima i, per supost, el president major Isabel Martínez també. L'alegria dels fallers de la comissió de Beniopa. Premis d'encalanament de carrers. Tercer premi. Què ha passat? Havien perdut. Tercer premi d'encalanament de carrers per a la Falla Plaça Elíptica. La comissió de la Falla Plaça Elíptica revalida el seu premi. L'any passat també es va fer amb el tercer premi i repeteix en guany. Pues mira, enhorabona per ells, perquè l'encadenament és una cosa que costa prou. La veritat és que també és un premi que està un poquet ja de capa caiguda. Sí, cada vegada són menys les comissions, perquè suposen que per temps material, no? Mai ha hagut un apoyo per part de la Junta de promocionar-ho o de potenciar-ho d'una manera o d'una altra. I per això s'ha perdut perquè no s'ha de fer una mena nova. Martí també feia abans també carrer molt, molt bonic, però el tema econòmic prima, doncs no vas invertir ahir 3-4 mil euros quan en el moment fan falta, per exemple. No? Aleshores, com que no hi havia recompensa econòmica, vam decidir de moment deixar-ho a l'espera de fer millor. De normal, les reines de la Falla Major pugen a per el guardó. En aquest cas ha pujat Sali Escrivà Peralta, Carmen Iris García, acompanyada per Ausia Storm. I la Falla Ruiz de Corella s'emporta el segon premi d'engalanament de carrers. Va sobre el vi. Botelles de vi per tots els costats, vinyes, els tonellets adornant i una cantina Corella, una cantina allí. Tallant pernil i tot allí, però està molt bonic. Està molt aconseguit el carrer. Sí, sí, han treballat molt el carrer. Portàvem molt de temps treballant-ho i avui es veu recompensat. La reina de la Falla Major és Isabel Martínez, acompanyada per Alfredo Martínez. Aleshores de l'engalanament de carrer, tercer premi cap a la Falla Plaça Elíptica, segon per a la Falla Ruiz de Corella i ara coneixerem qui és el guanyador en aquest apartat. L'engalanament de carreres per a mi és un dels millors premis, però molt costós. Per a la Falla Grau.
Estaven comentant abans de començar, sí, veritat? Era una reproducció d'un parc que crec que n'hi ha, de Barrio Sésamo. Està fet tot en corxo, com si l'haguera treballat un artista faller, i és impressionant. L'han fet els membres de la comissió, està treballat, és tot de suro, sí, i està molt, molt ben treballat. Si no m'equivoque, Orihuela ha sigut el que ha tingut la idea, el que quasi sempre realitza la tasca de fer l'engalament de carrer, i enguany altra vegada. Paga la pena a tot el món que estiga a casa, que s'apropi fins al grau, perquè... Val la pena, no, que s'apropi, que val la pena. Marina Figueres i Elena Moncho, ara mateixa, en l'escenari. Quantes vegades veurem a la Falla Grau? Ui, pujada en aquest escenari. Estan d'enhorabona. Treballen moltíssim i ho veuen recompensat, s'ho mereixen. Elena i Marina, dos grans falleres. La presidenta i la reina. Premis Levante el Mercantil Valenciano a la millor crítica local. Tercer premi per a la Falla Sagrada Família Corea. Corea tots els anys es treballa moltíssim la crítica local. Any darrere any sempre estan apostant, sempre hi ha una colleta de fallers de comissions que estem ahí. Grau, Milanova i demés, que sempre estem ahí i sempre estem mullant. Un any ens ha tocat ahí el tercer. Tenen... El nostre company, Miguel Ángel Rodríguez, es troba amb algun dels protagonistes. Endavant, Miguel. Bé, teníem a la presidenta de la Falla del Grau, Elena, i també a Marina Figueres, però s'han anat a pressa a celebrar i se guardó del carrer, com diem, del Grau, que no n'hi ha que pedres i que està molt xulo, però a veure si tenim després l'oportunitat de poder parlar amb ells, perquè en guany venen a arrasar-ho tot a la plaça Major. Està Elisa Vila, acompanyada pel seu president, Josep Lluís Mascarell. Aquests guardons anteriorment es donaven quasi en acabar l'acte. Sí, crec que abans de la millor falla de Gandia. Sí, ens ha sorprès a tots. Abans dels dos primers premis, de millor falla infantil de totes les categories i millor falla major de tot... Segon premi per a la falla Plaça Prado. Es donaven abans i ara... La falla del Prado també se ho treballa moltíssim. Té un gran monument, que això també fa que la crítica puga ser millor perquè té moltíssimes més escenes, i avui tenen la seva recompensa. Torna a pujar Juan Martí, acompanyat per Maria, reina de la falla. Emocionadíssims. La comissió del Prado per aquesta gran crítica. I primer premi de crítica local per a la falla Vila Nova. Uah. Aquest premi, uah, sí, perdoneu, que me l'esperava, no el primer, pensava que estaria entre els tres primers, però la falla Vila Nova aposta per la crítica local tots els anys estem apostant, el Jesús s'ocurra, però com ningú. Jesús, Ximo, tots els que han estat al voltant, increïble, increïble. No és perquè siga el Montío Jesús, però ell va, per exemple, al taller de Germans Miñana i diu: vull casar en esta cara perquè per a fer la crítica. Les escenes de baix es van pensades en el cap de Jesús i el grup de crítica local en el que està Imma Carbó, Sauret, està Fermín, Ximo, uns quants de la comissió encapçalats per Jesús Morales. Un equip que s'ha juntat excepcional en ells i estan traguent-nos, bueno, increïble, no tinc paraules. Alejandro i Maria, emocionadíssims, per supost. Premis de la secció tercera. I ara sí, comencen els premis de monument. Premi Enginy i Gràcia, secció tercera infantil, per a la falla Benipescar. De tercera secció, jo no he vist personalment cap monument, crec, però m'han dit que n'hi havia molt bones falletes.
Sí, enguany hi havia molt bones falletes. Estàvem parlant abans de començar que la reestructuració ha fet que repartís un poquet tot. Sí, ha donat com un toc d'atenció a totes les comissions i s'han ficat les piles. Sí. I sí que hem notat eixa pujada de nivell, però no sols en les primeres seccions, sinó en totes. En general, sí. Eixa és la part positiva de tota aquesta reestructuració que podem traure, que s'han apretat, han sabut anar a pel monument, que en si és la festa. Monument, la reina i la festa, ell està tot. En aquest moment està la reina de la Falla Major, Isa Malonda, aquesta és la reina major, la reina infantil, Vanessa García Pizarro, acompanyada per Sergi Anaya. Premis de la secció tercera infantil. Tercer premi per a la Falla, Alquerieta i Museu Faller. Mira, una altra vegada. Toma. Enhorabuena a tota la comissió, de veritat, m'alegre molt. Gent que havia visitat la comissió m'havien dit aquest matí que era molt boniqueta, tant la major com la infantil. En anys anteriors, la Falla, Alquerieta i Museu Faller s'emporta el tercer premi de la tercera secció infantil. Estava dient que en anys anteriors en aquesta secció hi havia 6 premis i ara enguany sols 3 guardons. Són 3 guardons, sí. Però clar, la gent es buscarà, apostarà per aquest monument, tindrem qualitat i el premi damunt sabrà el doble. D'això es tractava. L'artista és Marc Orsi, de Grau, és un jove que està dedicant-se a... Segon premi a per infantil. La Falla, Avinguda República Argentina. La Falla Avinguda República Argentina es fa amb el segon premi de la secció tercera infantil. Puja la reina de la Falla Infantil, Maria Alcaraz, acompanyada per el president Àlex López. Aquesta falleta infantil l'ha feta Nacho Peiró, baix el lema Dolça Festa. Nacho estarà molt content del premi. És un gran artista faller que cuida moltíssims els detalls. Dona igual de quina secció siga, no li importa, fins al últim detallet tenen les seves falles. Es volca en el treball. Les caretes de felicitat de les xiquetes quan pugen a l'escenari a entregar el seu premi. I primer premi de la secció tercera infantil per a la Falla Benipescar. La Falla Benipescar es fa amb l'ingeni i gràcia de la secció tercera i també amb el primer premi de monument infantil. Enhorabona, la Falla Benipescar té una gran falleta. De normal, salvo alguna excepció, qui guanya l'ingeni i gràcia infantil sol guanyar-se el primer premi. Perquè l'ingeni i gràcia bàsicament és la gràcia que el tinc a la Falla, la pintura, els cartellets, tot en conjunt i de normal. És un premi que sol coincidir, quasi sempre. És una falleta molt guapeta sobre el carnaval, sí, que és l'obra de Palacio i Serra. Carnestoltes és el lema de la Falla Infantil. Realitzada per Palacio i Serra. Està en aquest moment en l'escenari la reina de la Falla Infantil, Vanessa García, acompanyada per el president Sergi Anaya. Fem repàs dels premis de monument infantil de la secció tercera. Premi Enginy i Gràcia, secció tercera major, per a la Falla Avinguda República Argentina. Fem repàs i comentem el premi. L'Ingeny i Gràcia se l'han portat la Falla Benipescar Infantil, el tercer premi la Falla Alquerieta i Museu Faller, el segon premi per a la Falla República Argentina i el primer premi ha anat per a la comissió de Benipescar. I ara anem amb els guardons de secció tercera de Monument Major. La Falla Avinguda República Argentina s'emporta l'Ingeny i Gràcia. Ingeny i Gràcia. Una falleta realitzada per José Sánchez, baix el lema Arrimats al marge. Puja per el guardó la reina de la Falla Beatriz Frijola i la presidenta major Laura Guerola.
la gràcia és que estan repartint sempre bé els premis, no està com palos tots una comissió, i això és d'agrair, que per lo menos tots tinguin un punt de puguen pujar. Jo crec que totes les comissions haurien de pujar alguna vegada a aquest escenari. Això és veritat. Però és molt, molt sabem difícil. Sabem el que és que una reina no puja, ho sabem molt bé, i és molt dolorós. Haurien d'alguna manera o d'una altra, ojalà es poguera fer el que pugen tots. Premis de la secció tercera major. Tercer premi per a la falla Alquerieta i Museu Faller. Aposten fort. Pues estan forts en guany, eh? Van arrasar. Han apostat, està així-los molt bé la Joan. Mira, de tant. És que mira, poquet a poquet, peixet a peixet que diuen, poquet a poquet van fent en ells. Són com formiguetes, poquet a poquet. Van fent un gran treball i obtenen les seues recompenses. Puja en aquest moment la reina de la Falla Major, Eva Miota, acompanyada per el president Moisés Navarro. L'artista de la Falla Major és els germans Minyana i el lema Hem perdut el cel. El tercer premi de la secció tercera major se'n va cap a la Falla Alquerieta i Museu Faller. Segon premi per a la Falla Avinguda República Argentina. Altra vegada la Falla República Argentina puja per el seu guardó. Li han donat l'ingeni gràcia, però del segon. En aquesta ocasió no ha coincidit el premi d'ingeni i gràcia amb és el que de primer. En la Falla Major jo crec que és un poc diferent. Sí. No és igual que les infantils. És República recorda un any que no va tindre cap premi, però va tindre el premi d'ingeni i gràcia. En la Falla del Prado també, l'any que van plantar la piràmide tan terrible. Però Prado estava en especial i República, crec que també estava en primera, però no tindria cap premi, però ingeni i gràcia. Va ser l'únic guardó que es van portar. Beatriz Figola i Laura Guerola emocionadíssimes. I primer premi de la secció tercera major per a la Falla Benipescar. Benipescar porta uns anys que guanya guardons perquè té unes falletes molt, molt boniques. Aleshores, la comissió Benipescar, la gran triomfadora de la secció tercera, s'ha fet amb l'ingeni i gràcia de la secció infantil, s'ha fet també amb el primer premi de la Falla Infantil i ara es fa amb el primer premi del Monument Major. Suni Faus puja amb Isa Malonda a replegar el premi de primer premi de la falla de secció tercera i el seu artista era Pere Baena i el lema de la falleta natural. El Pere Baena és l'única falla que planta a Gandia i a València en planta fabuloses, monumentals, no? Però és l'única que fa a Gandia en aquest cas. Recorde Pere Baena quan plantava en el carrer Major. El carrer Major. Unes falles molt, molt boniquetes. Sempre han sigut espectaculars, sempre. Són espectaculars, fill al cap. I ara començarà la entrega dels premis, premis de la secció de la segona secció. Llena de jurat, avui. Premi Enginy i Gràcia, secció segona infantil, per a la falla Crist Rei. És una falla molt, molt bonica. Jo he quedat enamorada quan l'he vista. Té tots els detalls que pot tenir una falla d'especial. Sí. Molt, molt boniqueta. Jo vos animo a que aneu a visitar-la. Molt xula. La comissió Crist Rei, una comissió que aposta moltíssim pels ninots, sempre, tots els anys, i que també es treballa cada vegada més el monument infantil. És una comissió que sempre està apostant, en els ninots també durant els anys estan emportant-se i estan peleant-ho molt. L'any passat a mi em van cremar i la Major, i la veritat és que se m'ocorren molt bé, de veritat és que se m'ocorren molt bé. La ballada infantil és molt guapeta perquè va sobre el pou de la mel, ha desaparegut el palet per a treure la mel i n'hi ha que robar-lo. Premi de la secció segona infantil. Tercer premi per a la falla Sant Nicolau Hosti. Tenien una falla molt, molt bonica
La Lichada crec que també per Nacho Peiró, si no m'equivoque, ara us ho confirmaré. Així és, baix el lema a l'atac i puig a replegar el premi Paula Pellicer, acompanyada per Arturo Torrón. És el fill de l'alcalde de la ciutat, que és el president enguany de la Falla del Mosquit. Estan emocionadíssims. Sí, el fill i la filla són els dos falleres de la Falla del Mosquit. Un altre premi per a Nacho Peiró. Un altre premi, un altre per, premi a Nacho. Per a Nacho Peiró. Sí, sí. És que... un gran artista i se ho mereix. La reina de Falla Infantil, Paula Pellicer, emocionadíssima. Segon premi per a la Falla, Parc Alqueria Nova. Parc Alqueria Nova també tenia una falla molt, molt bonica, realitzada per la comissió de la falla, cuidada fins a l'últim detall. Parc Alqueria Nova és una exaltació als iaios. Ho dic com a iaio. És una exaltació als iaios. Molt boniqueta, molt guapeta, tota dedicada al voltant del món dels iaios. Està en aquest moment Maria Lucio, acompanyada d'Ivan Lucio, a l'escenari. Mireu qui porta l'estandard de la comissió. Ausias. Sí, és l'artista faller, encara que el foc i flama posi la comissió. Consta com la comissió, però de segur encapçalats i dirigits per Ausias. Bueno, Maria Lucio i Ivan Lucio són germans. Són fills del meu cosí, en aquest cas, Friso, de categoria. Molta alegria. I primer premi de la secció segona infantil per a la falla, Crist Rei. Torna a guanyar la falla Crist Rei, puja Elisabet i Álvaro altra vegada. Una falla, com us deia abans, sí, molt, molt boniqueta, amb un inserit i una gràcia. Sí. Però d'especial, molt, molt xula. Va en pla d'endevinalla, de trobar el xepalet de la mel i tens que pegar la volta a la falla per a trobar qui és l'animalet que té el palet de la mel, no? Jacobo, el que fa la crítica i l'ingenit i gràcia dels monuments, està, diguem-nos, entreu per ací, mireu els primers cartells són aquests, sí, sí, i tens que continuar, van marcar-te unes pistes, els que... Alguns aconseguissin endevinar l'endevinalla. Sí, no, n'hi ha que acabar-se el cap per a fer alguna cosa creativa. Sí, té interacció, és una falla que clar, fa que la gent, que la visita interactue, escalfe el cap i sempre això agrada moltíssim a la gent. Vos confesse que per ara he encertat els premis. Premi Enginy i Gràcia, secció segona major, per a la falla Crist Rei. De nou, la comissió Crist Rei es fa amb el guardó d'Ingeni i Gràcia de la secció segona, però en aquest cas major, s'emporta els dos. Sí, com us deia, Jacobo s'ho ha treballat moltíssim. Una crítica molt, molt bona, per a mi la millor. Era la millor. Sí. Anava de comptes, cada compte tenia la seva crítica adaptada, els ninots adaptats a la crítica, molt, molt boniqueta. Sí. El conte de Pinocho va dedicat a la falla que tenim enfront. La falla del mercat. És el conte de Pinocho. Feien la crítica per el tema del pressupost, no? Que han ficat en el seu monument. Per això li ficaven el Pinocho. Es critiquen que no posen el preu real de la falla, no? I ho adapten al conte de Pinocho, no? Està en l'escenari Patricia Blasco, acompanyada per Emilio Gómez, a replegar el guardó de Ingenit i Gràcia. Premis de la secció segona major. Tercer premi per a la falla, Parc Alqueria Nova. La comissió Parc Alqueria Nova, que està d'enhorabona, es fa amb el tercer premi de la secció segona major. Puja a recollir el premi la reina de la falla, Esther Ortiz, i el president, José Antonio Lozano. El lema de la falla era el circ. El tema és el circ, uh-huh, i el llop torró, diuen que és el diaca, no? I digui les promeses incomplides, Montoro, el ministre d'Hisenda,
és el, la caputxeta, que en aquest cas el llop no, no se la menja, i dalt té una esmeralda molt bonica també, com a catafal. És una falla també que se l'han currat, l'han currat molt, molt, molt. Somereix la falla per Calqueria Nova. Emocionadíssima, Esther. Segon premi per a la falla Benirredrà. La comissió de la Fallera Major Infantil de la ciutat, Marta Morant Carbó. Una falleta molt, molt bonica. A més, realitzada per els germans Minyana. La reina de la falla major és Carolina Morant, acompanyada per Jorge Martínez, el president. El lema era «Eixirem del pou». Sí, el germà Minyana ha fet també un treball molt, molt interessant. El lema és «Eixirem del pou» i hi ha un fallerí trencant-se les banyes, digue-li «Què faig per eixir del punt en què es trobem?», no? Parla de desembarcaments, parla dels desnonaments, de la banca mala, no el banco mala, la banca mala, no? De les retallades. És molt completa. I ara el primer premi... Sols ens queda per conèixer el primer premi de la secció segona. El primer premi serà Cris Rei, clar, no? Suposem. Sorpresa, sorpresa. I primer premi de la secció segona major per a la falla Cris Rei. Ai, sí, és. Que complixen els pronòstics. I fem repàs de tots els premis de monument de la secció segona. Pel que fa a l'Ingeni i Gràcia Infantil, se n'ha anat cap a la falla Cris Rei. Monument infantil, el tercer premi ha estat per a la falla Mosquit, el segon premi per a la falla Parc Alqueria Nova i el primer premi per a la falla Cris Rei també. En Ingeni i Gràcia Major, la falla Cris Rei s'emporta el palet i pel que fa als monuments... Tercer premi de monument major de la secció segona per a la falla Parc Alqueria Nova, segon premi per a la falla Benirredrà i primer premi per a la falla Cris Rei, gran triomfadora de la secció segona. És obra de Vizcaíno, un artista també ja veterà en el tema faller. Patricia Blasco, molt, molt emocionada, acompanyada per Emilio Gómez. Premis de la primera secció. Premi Enginy i Gràcia, secció primera infantil, per a la falla Passeig Lluís Belda. Molt boniqueta la falla de Lluís Belda. La comissió Lluís Belda s'emporta el premi Ingeni i Gràcia de la secció primera infantil. Bernardino, que és l'artista faller, ha fet un gran treball en la falla Lluís Belda. El lema del monument era Pirates. Puja en aquest moment a l'escenari la reina de la falla major, Esther García, i el president, Òscar García. Ai, perdono, m'he equivocat. La reina infantil, Alejandra Mascarell, i el president infantil, Sergi Deus. És una reineta molt guapeta. A mi és una de les xiquetes que sempre que l'he vista he pensat que era una nineta. Sí, és un dels casos en què la falleta l'ha fet a la comissió, també. Sí, perdoneu que ha dit artista major, m'he confundit. És normal, així, amb tants, no? 23 comissions. Premis de la secció primera infantil. Tercer premi per a la falla Beniopa. La falla Beniopa s'emporta el tercer premi de la secció primera infantil. Una falleta també molt boniqueta, la de la comissió Beniopa. Beniopo. Nacho, torna a mullar, sí. Nacho otra vegada. Torna Nacho otra vegada. Nacho. Nacho Peiró. Està triomfant. Puja la reina de la falla infantil, Claudia Miret Moral. El lema que ha utilitzat Nacho per a fer la falleta infantil és amor en les quatre estacions. Correcte. Sí, Nacho Peiró serà pletòric en aquest moment. Si no està pletòric és per agarrar-lo i dir-li quatre coses. La veritat és que m'encanta perquè és que... Vaig conèixer a Nacho, he conegut a Nacho i la veritat és que som bé, se ho curra, interessant. Segon premi per a la falla, Carrer Major i Passeig. Carrer
el match de Vipassés també tenia una falleta molt, molt bonica. Sí, la comissió del carrer Major i Passeig és una comissió que sempre ha tingut molta cura amb els monuments infantils. Sempre ha obtès una gran qualitat en tots els seus monuments menudets. Està molt apretat en guany, eh? És mentira que està molt apretat. El jurat ho tenen prou difícil, eh? Prou. La comissió ha sigut la que ha realitzat aquest monument faller. Puja a l'escenari la reina de la falla infantil, Sílvia, Martí i Palonés. És que s'estimen la música i els instruments, que vagin a veure-la perquè és una cuca d'instruments i músics preciosa. I primer premi de la secció primera infantil per a la falla Passeig Lluís Belda. I de nou coincidís i se premi en les falletes infantils. Millor premi, ingeni i gràcia de la primera secció infantil. I es fa també la comissió Lluís Belda amb el primer premi de la secció primera infantil. Alejandro i Sergi tornen a pujar a l'escenari. Una falla molt xula, molt cuidada també, amb detalls molt bonics. El lema de la seva falleta infantil era Falles baix la mar. Està, el lema dice baix del mar i està feta de manera que diu com seria la presentació baix del mar, com serien els coets baix del mar, les mascletades baix del mar. Està molt, molt, molt ben treballada. Triomfa la falla Lluís Belda aquesta nit. Premi Enginy i Gràcia, secció primera major per a la falla Beniopo. Ahí sí que no hi havia dubte, veritat. Crec que quasi tot el món ho teníem prou clar, que la falla Beniopo es feia amb ese premi d'Ingeni i Gràcia, s'ho mereix. Sí. La falla Beniopo cuida moltíssim l'Ingeni i Gràcia, cuida també molt la crítica. I el lema de la falla major és Gandia, terra de faraons. Realitzat el monument per els artistes Palacio i Serra. Puja altra vegada Patricia Fuster i Vicent Martínez. És obra de Palacio i Serra, no, també el monument és obra d'ell. I el lema és molt graciós, no? Gandia, ciutat o terra de faraons, punts suspensius i fanfarrons. Premis de la secció primera major. Tercer premi per a la falla Passeig Lluís Belda. Lluís Belda guany. Una altra vegada Lluís Belda. Crec que els fallers estan emocionadíssims. Es poden veure des d'ací. Estaran desvanits perquè han obtès premi perquè s'ho mereixen, no perquè es tocava l'any passat que eren tres i eren tres premis, era de caixó, no? I en guany ho han currat i ho tenen. Hem dit anteriorment que gràcies a la reestructuració sí que sabien millor els premis i la comissió. La veritat és que sí, Els rebien més alegria perquè és un premi treballat i lluitat. Sí, lluitat. I apostem, s'aposta pel monument. S'aposta pel monument i és la recompensa. Puja Esther García acompanyada de Òscar García. Segon premi per a la falla Plaça del Mercat. La falla que tenim ací al centre de la plaça s'emporta el segon premi de la secció primera. Una falla preciosa. A mi m'encanta. Una falla preciosa. Esta la puc veure de matí per la nit, per veure el canvi de color. La pedra, la textura que té, la veritat és que està molt currada. A mi m'ha encantat, de color m'ha encantat. L'artista és Javier Álvarez i el lema de la falla, el nostre tresor. Puja Alba Climent, reina de la falla, i el president major, Pedro Vicente Ramos. La veritat és que enguany hi havia una gran competència. La falla Beniopo té un gran monument i la falla del Mercat també tenia
un monument boníssim. El president Pedro Ramos està malaltet, dirigent que es recupere, puja Paco Ruano en el seu lloc. Puja Paco? Sí, aquí el tenim. No ha fet un cop d'estat ni res, eh? és només que substituïs a Pedro, que està convalescent, i així dirigent que es cure prompte. I primer premi de la secció primera major per a la falla Beniopo. Tornen a complir-se els pronòstics. La falla Beniopo s'emporta i ser merescudíssim primer premi de la secció primera major. L'enhorabona als fallers de la comissió Beniopo perquè tenen un gran monument. Hi ha una escena que ja ha quedat a veure-la en esta falla. Bueno, tota, n'hi ha quedat tota, no? Hi ha una escena i són les lletaes, i n'hi ha botelles o brics de llet, cada una en un personatge i cada una en una definició que és genial, genial, de veres, eh? Ens prenem nota, eh? De segur genial. Que anirem. Les lletaes de Beniopo, n'hi ha que veure-les, són genials. Patricia Fuster i el president Vicent Martínez. I ara veiem ja les caretes dels fallers de les seccions de la secció d'especial. Estan tremolant. Ja tremolant. Jo crec que no voldria mai estar en la pell dels xulats que avui han tingut que anar a puntuar-les els monuments fallers. Me se fa raro, a mi me se fa raro això. Premi, enginy i gràcia, secció especial infantil per a la falla Plaça Prado. Una falla preciosa, la del Prado. Voten d'alegria els fallers de la Plaça Prado que s'emporten eixe premi d'ingeni i gràcia de la secció especial infantil. I abans he dit, disculpa, que com les xarxes socials venen també, m'han enviat un WhatsApp i m'han dit, escolta, que has dit malament el cognom de la teua reina de la falla. I és que li diuen als dos germans Berta, Ignasi, Morant, Cuquerella, i jo pensant en la fallera major de la ciutat, en la nostra fallera major infantil, que li diuen Morant Carbó, he dit que els diuen Morant Carbó. No, són Berta i Ignasi Morant Cuquerella. La falla del Prado, guapíssim, molt content d'alegria. Premis de la secció especial infantil. Tercer premi per a la falla Sagrada Família Corea. La falleta realitzada per Salvador Dol baix el lema Jocs. Puja la reina de la falla infantil Abril Alborch i el president infantil Quico Jordão. L'enhorabona a la comissió. L'enhorabona a la comissió. La veritat és que està plenat. Jo suposo que tindrem algun primer, el millor, o no ho sé. Va, el lema va sobre els jocs. Si pensem en positiu, encara queden dos premis pa mullar. Va sobre els jocs. I jo a les falles infantils no he vist res. Sí. El Sherlock Holmes té que trobar qui s'ha menjat una part del pastís de la falla, no? I tota la falla va voltant sobre el tema. Enguany les comissions han jugat, no?, amb això de busca i troba. Sí, en aquest cas igual, no? Hi ha un pastís de xocolata allí, i va d'un talló i diu, qui se l'ha menjat? I tens que pegar la volta a la falla per a trobar el personatge que se l'ha menjat. És l'obra de Salvador Dols, artista. Segon premi per a la falla, Plaça Sant Josep Raval. Nacho Peiro. Nacho, ja te buscaré, Nacho, ja te buscaré, bonico. Veiem també en front nostre als fallers de la comissió del Prado que ja s'oloren que el primer premi va cap a ells. Puja a l'escenari la reina infantil Ainhoa Lloret acompanyada per el president infantil Adrián Torres i com està dient abans l'artista de la falla infantil és Nacho Peiró i la seva falleta va del karaoke valencià. Esta falleta també n'hi ha que elaborar-la perquè és un karaoke valencià. N'hi ha sona les cançons típiques valencianes i n'hi ha un personatge que les representa. Des de la Maria Rosa, que bona estàs,
la Serra Mariola, tinc un pèl al cul, o sigui, és molt bonica, està molt bonica, és una cuca de falleta. És molt original, és molt original. Els Vallès del Prado ja estan cantant que I vienen. El primer premi de la secció especial infantil per a la falla Plaça Prado. Molt bé, molt bé. A Fideu li agarra Berta Morant, és el nostre Fideu, està fotant d'alegria també. Estan els fallers contentíssims, celebrant d'aquest premi, una falla genial, la falla de infantil. Jo crec que donaran un xitxer, guau, no? Perquè no para. No para. Veiem també en muscles d'algun faller de la comissió a la mare dels dos, de la reina i del president infantil. Ella és Carol, molt bonica, Carol Cuquerella, una gran fallera del Prado, que ha tornat en força a la comissió i que ha treballat moltíssim per a que els seus fills pogueren pujar avui a replegar els guardons que han pujat a replegar. L'enhorabona. La falleta va sobre Premi Carles Gràcia de la secció especial major per a la falla Plaça Prado. El que parlàvem abans, falla Prado de moltíssimes escenes, tu amb poc de ventatge, però és una falla preciosa. És molt peculiar també i molt bonica l'estampa que deixen els xiquets de la comissió, el president infantil que se'n va i abraça els seus companys que celebren el premi, sí, tant o més que els majors. Si foren els majors, dona igual que els menors, que són igual. Juan Martí, orgullosíssim. Orgullosíssim. I la seva reina, María. Bueno, pues la falla gran del Prado és una gran falla, però recomano l'escena de l'orquestra del Titanic. És xulíssima. Estic d'acord amb tu, coincidis que en tu és la meva escena favorita de la falla. És xulíssima. També. Això soles en un altre barri seria una falla soles ja. Uh-huh. És molt xula. Alegria a la premis cara de Juan Martí. De la secció especial major. Tercer premi per a la falla Sagrada Família Corea. L'alegria dels fallers de la comissió, que s'emporten el tercer premi. Ué, jo és que estic ara en un aposto. Han fet, han tirat el monument en un risc impressionant, però no ha sigut suficient. La veritat és que l'enhorabona per a Corea, però també l'enhorabona per a la meva comissió, per a la Vila Nova, perquè se ho han currat com ningú. Jo crec que la veritat és que li donem l'enhorabona a Alejandro Banyuls, perquè enguany, degut al gran nivell, s'han quedat fora, però crec que estarem d'acord tot en que era un molt bon monument. Les dues comissions que ens quedem fora hem apostat moltíssim, no hem estat en especial per fer bulto, hem competit, hem intentat aconseguir i devem d'estar les cinc comissions d'especial, orgullosíssims, perquè han fet tots un gran esforç, perquè en els temps que corren és molt difícil aconseguir. La veritat és que una menció especial també per a la comissió Màrtirs, hem parlat de Vilanova, però també té un gran monument. Per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Sant Josep Raval té una falla molt bonica, bueno, feta per Sánchez. De la falla, jo pensé que el primer que mos toca. De la falla de Corea. De la falla de Corea cal remarcar la roba estesa. Una escena de roba estesa, roba real, cada roba una peça, un nom, molt, molt bonica també. Pucha Laia Figueres acompanyada per Diego Gordo. Poden estar orgullosíssims del monument faller que tenen, impressionant. És una falla menuda feta a gran escala, pintada hasta el mínim detall. És espectacular. Impressiona, quan t'apropes fins a la plaça del Raval, sembla que el monument va caure damunt, veritat? És molt bonica la falla que té Sant Josep Raval. I Laia Figueres Martí, desvanida, arreplegant el seu guardó. I veiem que també els fallers de la comissió del Prado ja abraçant-se, perquè... I primer premi de la secció especial major per a la falla Plaça Prado. Ja ni la valla aguanta això, ni la valla mos aguanta.
Pucha, Pere el Guardó, María París y Juan Martí. Enhorabuena a tota la comissió. I... La veritat és que el monument és impressionant. I Tere, la mare de Juan, portant l'estandard de la comissió. Samare, un moment molt emocionant. Tere Fuster, que puja orgullosíssima a acompanyar al seu fill, és madrina de la falla, ha estat reconsal·lo en tots i cadascun dels actes. Una fallera com la que més, que s'ha treballat moltíssim en guany, tots els premis perquè el seu fill poguera pujar a replegar. Però una mare està orgull dalt de l'escenari, veient que el teu fill, mira, ha aconseguit el va premi per tu, especial. Juan, te'l mereixes! Pot estar ben desvanit, Joan. Sí, treball. Que poden estar desvanit. Sí, sí, la veritat és que sí. De lliurament de Premis Fallers any 2014. Bona nit a tots. No obliden una cosa, que estem en falles. Això és l'important, estem en falles. Dona igual no portar-te el premi que desitjaves o que esperaves, perquè ara, avui, es comencen les falles més intenses. Tenim que oblidar-nos dels premis. Tot el món hauria de ser de la plaça orgullosíssim del treball realitzat al llarg d'aquest any. Com sempre, pujaran ara en breus instants. Mira, veiem la gran imatge, no la podem veure, no sé, crec que no, però veiem a Tere Fuster abraçant al seu fill. I les llàgrimes a les cares de tots els fallers de la plaça del Prado. La nostra companya Lídia, que ha estat recollint tots els guardons, ara ens farà recompte del que ha succeït avui ací a la plaça. Abans dir que, com hem dit en cada secció, la falla plaça del Prado, la triomfadora, a la secció especial. Lídia, moltíssimes gràcies per haver estat ahí arreplegant tota la informació i conta'ns com ha quedat la classificació o el caseller. Clar que sí, Majo. La gran guanyadora ha sigut el Prado amb 17 banderins. Vilanova, 9 premis, Raval, 4... Un segonet, que tallem, Lídia, perquè el nostre company està amb les màximes representants, amb les falleres majors de Gandia. Endavant, Miguel Ángel. Problema amb Alba Gadea, la fallera major de Gandia, i en Marta Morán. Alba, bona nit. Bona nit. Hola, Marta. Bé. Com anà l'experiència de donar els guardons des de dalt? Com anà l'acte? Pues ha sigut fantàstic. La veritat que compartir en tots els fallers l'alegria de guanyar els premis és un honor. I sobretot, bueno, veure com es viu aquest nervi, no?, de totes les falles des de dalt, una gran experiència, no? Sí, és molt emocionant. Bé, Alba, com ha anat el primer dia de falles? Perquè avui això acaba de començar. Ha sigut un dia molt complet. Les visites del matí, després el bateig i ara els premis. I el del bateig com ha anat, amb Sergi? Molt bé, molt contenta. Bueno, i demà com es presenta? Perquè teniu segon dia de falles a la ciutat de Gandia. Imagine que moltes visites de cortesia, no? També, demà tenim les visites, sí. Bé, i Marta, com està? Com ha anat l'acte, Marta? Superbé, molt emocionant, i a més que este és un dels actes que més m'agrada, perquè és molt impressionant. Com ho has viscut des d'Aida? T'agrada molt? Superbé, és una experiència que mai oblidaré. I la teva falla s'han portat molts premis? Uno, però el segon, bé. Bueno, doncs moltes gràcies, a seguir gaudint de les falles, val? Bé, també a veure si podem parlar amb Pep Lloret, que és el president de la Federació de Falles de Gandia, que està amb nosaltres. Pep, bona nit. Bona nit. Bé, com ha anat tot? Bé, imagina, no? Bé, així bastant repartit, així que estem prou contents. Bé, com estàvem comentant, la falla del Prado en la secció especial, millor falla de Gandia també, no? Sí, i 10 anys consecutius, així que jo crec que és una alegria per a la comissió. Crec que les falles en general de Gandia són més grans, i això ens ha d'alegrar a tots, així que és una alegria per a tota Gandia. Molt bé, avui dient, primer dia de falles, Pep, quin balanç pots fer de la jornada, del primer dia, tot bé, hacia la ciutat de Gandia? Ha fet molt bon temps, i hi havia moltíssima gent en el carrer, els fallers ens hem sentit molt agrupats i molt bollugos, per tot el... hi havia molt de turista també, per tant, jo crec que estic molt content de veure tanta gent en el carrer i que la gent disfruta de la festa. Sí, a banda del bateig, de l'acte del bateig, alguna anècdota d'esta primera jornada, del matí, o tot bé? No, este matí hem fet les visites de cortesia. No, jo assenyalaria l'emotiu del bateig, perquè com Alba era també la padrina de pila, no? Pues tot ha sigut un poquet més carinyós de lo normal. Molt bé, bueno, pues Pep, pues moltes gràcies. I com estàvem comentant, Alba i a Marta, a disfrutar de les falles. Gràcies a vosaltres, que m'ho ajudeu sempre molt i que ho passeu molt bé. Molt bé, gràcies. Bueno, pues gràcies a Pep Lloret, el president de la Federació de Falles de Gandia. La festa ara mateix està ací a l'escenari,
amb els membres de la Falla del Prado celebrant els guardons i sobretot, companys, ens agradaria recordar que totes les nits n'hi ha falles amb el grup Radio Gandia, amb els 40 principals i la màxima, en la plaça del Tirant, perquè tampoc n'hi ha que perdre's la nit de festa en el grup Radio Gandia. Gemma, a tots els fallers, sobretot des del Prado, celebrant-ho amb la màxima alegria després de l'esforç. Bé, com diem, Majo, tenim així el caseller dels premis, Vilanova, 9 guardons, Raval 4, Màrtir 6 banderins, Corea 8, Prado, la màxima guanyadora amb 17, Carrer Major 2, Beniopa 12, Grau amb 13, El Mercat amb 3 banderins, Reis de Corella amb 6, Cris Rei amb 8, Alqueria Nova amb 12 guardons, Mosquit 2 banderins, Benirredrà 4, Jardinet 2, Alquerieta Museu amb 5, República Argentina amb 4, Benipescar 5 banderins també, Elíptica 2 i Lluís Belda amb 5 també. Una gran nit, veritat? Sempre aquesta nit és una nit especial, eh? D'ací, ara quan vas quedar al cap al casal, vas valorant-ho tot. Damunt també t'oblides un poquet de tot i l'únic que penses és en passar-t'ho bé tu i la comissió. S'ha currat durant tot un any, has tingut premi o no hagis tingut, jo estic molt content, per lo que jo sé, el monument que tenim és grandíssim, és enorme, podeu passar a veure-ho, no ha pogut ser, no passa res, a l'any que ve tornem a plantar, no us preocupeu que la vila estarà ahí. Mira, estem veient en imatges a les dues reines de l'any passat, a Natalieta i a Alba, que es feien una abraçada. La Patineta i la Reina, sí. Dos, exacte. I ara la madrina i la reina. No, me referia a la major, a la que té al costat. Ah, correcte, molt bé. Alba, que estaven abraçant, se suposen també que recordant, no?, el moment de l'any passat. Maria, comentàvem abans de que Lídia entrara a informar-nos al voltant del caseller, que suposàvem que el premi de crítica Levante, el mercantil valenciano, l'hauran avançat per a no emboirar, no?, el premi de millor falla, com s'han eliminat. Enguany és el primer any que s'ha eliminat el premi a millor falla de totes les categories, tant infantil com major. Aleshores, suposem que per a que quedara patent que la millor falla són les de secció especial. Abans es feia totes les categories, l'entrega de premis de totes les categories, després la crítica local i la millor falla de Gandia. Enguany ho han modificat, jo crec també per el mateix que tu, que el que has dit tu, que per a que les falles que guanyen la millor falla de tota Gandia, que ha sigut el cas del Prado enguany, tinguen el seu moment de glòria, perquè s'ho mereixen, que són les millors falles de tota Gandia. Mireu, les llàgrimes de Juan Martí, que estaven molt preocupats ja a la falla del Prado. Érem conscients de que teníem un gran monument, però com mai saps el que sempre, pot passar, estàvem amb el nuc a la gola fins a últim moment. Sempre estar així, mai de refiar-te, però és l'emoció. Evidències... Jo crec que això és el que tenia que passar feia molts anys, que no arribarem tots a la plaça sabent els premis, que entrares a la plaça dient pot ser o no pot ser, que hi hagués una competició sana. Una rivalitat entre les falles. Clar. Que això és el que s'ha buscat i la veritat és que en aquest cas la FDF les ha eixit bé tota aquesta estructuració, tota aquesta pelea. Hi ha uns grans monuments en Gandia que tots els visitants poden anar a passar a veure-ho i la veritat és que molt bé. Acomiadem ja la connexió d'avui. Agraïm moltíssim als nostres comentaristes, Vicente Burguera de la Falla Vilanova, Xavier Estruig de la Falla Màrtirs, la companya Lídia Pellicer i Maria Moragues, periodista i també molt fallera de la Vilanova. Moltíssimes gràcies. Ja no cabíem així, Lídia ha estat baix, pobra, replegant tots els guardons i ara de nou estem tots així. Moltíssimes gràcies a tots per haver format part del grup Radio Gandia avui i haver-nos brindat els vostres coneixements i els vostres comentaris. A tu per convidar-nos. A vosaltres per convidar-nos, felicitar els guanyadors i els que no han guanyat, doncs el dia 20 comencen les falles del 15, endavant, a treballar. Això és un no parar. Clar que sí, moltes gràcies a vosaltres, és un honor estar així cada any i també el que han dit els meus companys, enhorabona als guanyadors, és que no han obtès guardó, que s'esforcen perquè l'any que ve pot ser que siguin els guanyadors. Això són les falles, uns guanyen, altres no perden. Simplement no guanyen. Té raó, no es perd res. Doncs moltíssimes gràcies. L'enhorabona a totes les comissions i la plaça del Prado, la triomfadora d'aquesta nit,
amb 17 guardons. Per la nostra banda, és tot. Suposem que avui hi haurà una gran festa a la carpa de la plaça del Prado, i sí que convidem a tot el món que vulgui fer festa, que de segur allí n'hi haurà una bona. Nosaltres tornem el dia 18, allò de les 5 de la vesprada, per oferir-los en rigorós directe també l'ofrena, la Mare de Déu dels Desemparats, de la mà de la companya Purinaya. I també demà a les 2 de la vesprada, com sempre 2:50, connectarem també en directe des de la plaça Major de l'Ajuntament de València per oferir-los ja quasi les últimes de les mascletades que ens queden per escoltar. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat ahí, per veure'ns sempre i confiar en Tele7 Safor. Tornem demà. Adeu, gràcies.